Siempre que vuelves a casa me pillas de la cocina embadurnado de harina con las manos en la masa. Chiquillo, no quiero plato fino, vengo del trabajo y no me apetece pato chino. A ver si me aliña un gazpacho con su ajo y su pepino. Benvingudes a la cuina de nou. Avui tenim una convidada molt especial, que és l'Isabel Segura Soriano. L'Isabel és historiadora i ha centrat la seva recerca en la recerca urbana i la història de les dones. Nosaltres a la cuina li tenim molta estima a aquest llibre, que es diu Cuines de Barcelona, que va ser una petició de l'Andrea, que forma part del nostre grup i som molt fans. Benvinguda, Isabel. Gràcies. A la Isabel li he preguntat per fer una recepta per acompanyar la conversa i bueno, ens ha compartit una recepta que es fa ella normalment i que és una recepta de, bueno, amb cigrons, normalment la fa amb bacallà, és tipus així com esqueixada, ceba i tomàquet quan és temporada. Però avui l'hem canviat per, en comptes de fer servir el bacallà, aquí a la cuina també som molt fans de l'arengada. Li fem una mica sempre el tribut a l'arengada, no? Que és aquest peix de postguerra, no? Que li deien al Guàrdia Civil perquè anaven en parelles. I bueno, hem fet tot el ritual de la porta, de treure-li la pell, que és molt dura i molt forta. I és un recurs sempre, perquè coneixem molt el bacallà, però el bacallà és un peix que està en perill d'extinció, no? Que és de l'Atlàntic, i l'arengada és un recurs que hem tingut sempre a pagès, tant a pagès, no? Als pobles d'interior, quan que no hi havia frigorífics, era difícil que desplaçar, com en, sí, a la ciutat, que també es conservava i que era molt econòmic. I aquí a la cuina hem fet esqueixades i hem fet això del hackeo, que hackegem moltes vegades el bacallà per l'arengada. I bueno, anirem cuinant aquesta recepta mentre conversem. La primera pregunta per l'Isabel. Benvinguda de nou. Gràcies. Quina és la concepció de les cuines per part d'Ildefons Cerdà? Comencem així. Sí, l'Ildefons Cerdà és l'autor del Pla d'Eixample de la ciutat de Barcelona i ell, quan abans de començar a fer el pla, pensa en com són les cuines en la ciutat vella, en aquesta ciutat que estem nosaltres ara. I les cuines eren espais molt petits i eren espais poc ventilats. I llavors el Cerdà fa el raonament d'insistir en que cal que les cuines tinguin més espai i tinguin millors condicions higièniques. D'altra banda, el Cerdà també és interessant perquè quan ell dissenya la ciutat nova, a banda de parlar de cuines que tenen ventilació creuada, etc., li interessa molt també parlar dels mercats i els dibuixa sobre el mapa. És a dir, la cuina no és una campaneta que està penjada, sinó que entra en relació directa amb la ciutat i amb els mercats. I fa un projecte molt poc conegut d'habitatge compartit amb serveis compartits. Projecte que, pel que sé, no es va arribar a construir, però és interessant de veure com en el segle XIX la idea d'habitatge compartit i de serveis col·lectius, allò, dutxes, banys i cuines, ja és una idea que també l'Ildefons Cerdà es planteja, especialment per les classes treballadores, és a dir, pels sectors més populars. És curiós, ara que estaves parlant dels mercats, perquè hi ha aquestes botigues de mercats que són les mongeteries, jo al meu barri li diem mongeteria, que són les botigues de les llegums, que ara diuen també que la població cada vegada consum menys llegum, i la llegum és superimportant, no? És una font de proteïna superbestial, i ara mateix també que ens hem de qüestionar també el consum de la carn, doncs menjar llegums és molt sa, és molt econòmic i és algo com super tradicional dels mercats i que també anem perdent, no? I molt pràctic. I molt pràctic. La
no sé si és veritat, si ho he llegit, si ho he somiat, però la idea de... És a dir, les botigues de llegums no són a tot arreu, a tot arreu de l'Estat. En canvi, aquí hi ha una gran tradició de botigues de llegums i es parla que apareixen aquí justament perquè hi ha moltes dones treballadores al segle XIX, a la indústria tèxtil, i una manera d'alleugerir les feines domèstiques és justament els llegums cuits. Jo sóc fan dels llegums cuits, en primer lloc perquè he viscut molts anys en una casa de 20 metres quadrats i cuinava amb campingàs, per tant, fer virgueries no em podia fer gaire. Llavors, el que optava era un dia cigrons, un altre dia llenties, i així anàvem passant la setmana. I no són igual que les de pot? En absolut, en absolut. Res, no tenen res a veure. A veure. Parlant també, sí, seguint parlant de cuines, i que hem començat per l'Ildefons Cerdà, m'havies parlat, preparant una mica la conversa, de la Clotilde Cerdà, de la seva filla. Sí, és un personatge interessantíssim, molt poc coneguda, la Clotilde. Quilla és una arpista de renom internacional i el que crea Barcelona és una escola d'arts, oficis i ciències de la dona. És a dir, d'alguna manera, la Clotilde Cerdà contribueix a qüestionar el model de feminitat que durant la segona meitat del segle XIX es posa en dansa. No sé si menjava cigrons o no, no sé si cuinava o no cuinava. El que sí que sé és que a partir dels 14 anys comença a fer gires internacionals per tot, especialment per l'Amèrica del Nord i l'Amèrica del Sud, i té aquesta... És a dir, la creació d'aquesta escola a Barcelona als anys 80 amb la idea de fer possible que les dones accedeixin a un ensenyament professional combinat amb activitats artístiques. I ciència, li diu ciència? Sí, sí, sí. Trobo com és molt important. Acadèmia, com es deia? Acadèmia de Ciències, Artes i Oficios de la Mujer. M'encanta, no perquè pensi que la ciència està com per sobre de tot, sinó perquè últimament, i això ho parlàvem amb la Carmen Alcaraz, la primera conversa que vam tenir a la cuina, que la cuina domèstica de les dones no s'ha considerat ciència. En canvi, la cuina dels xefs moltes vegades es parla, no?, com de ciència. Llavors, doncs, tenir un referent tan antic, no?, d'una dona que ja parlava de ciència, art, cuina, no?, sí, és espectacular. Ens podries parlar una mica d'aquest capítol que tens en el teu llibre, que és el laboratori domèstic? Es lliga perfectament amb això que acabes de dir. A finals del segle XIX, principis del segle XX, hi ha una confiança plena en la ciència. D'alguna manera es pensa que la ciència és igual a progrés. I tots aquells coneixements que segles rere segles s'han anat transmetent de generació de dones en generació de dones al respecte a la cuina, hi ha un moment en què d'alguna manera es diu fins aquí. És a dir, a partir d'ara les coses es fan d'una altra manera. I tant és així que es creen escoles de cuina i dues coses. Per exemple, ja són laboratoris aquestes classes de cuina, però sobretot el subjecte que transmet l'ensenyament no és una dona, és un home, és un cuiner. Clar, aquí què hi ha hagut? Doncs tot un desplaçament dels coneixements que tradicionalment tenien les dones, que ja no són considerats científics. I per tant hi ha com un... En paral·lel hi ha també una relegació de les cuines a l'espai domèstic. Allò, cada vegada estan més situades al fons i cada vegada seran més petites. Increïble també adonar-se'n que això ja ve de llarg, no? Sí, és un procés. És un procés, no? Sí, les coses no apareixen d'un dia per l'altre, sinó que, és a dir, tenen, diguem-ne, tota una sèrie de discursos al voltant que són, per exemple, discurs arquitectònic, discurs dels higienistes, discurs dels arquitectes, del sector mèdic, de l'Església, sobretot, també. I tots aquests discursos, d'alguna manera, conflueixen, primer,
fan ignorar el treball domèstic, i especialment el treball de cuina, la importància que té, no només en la subsistència col·lectiva, diria, que en la subsistència social, i que aquest saber ha estat tradicionalment en mans de dones. Però a partir del segle XX, i amb el pretext d'aquest cientifisme, cada vegada es va allunyant més de les dones, però també d'aquest coneixement directe dels productes amb els quals elaborar un menjar econòmic i equilibrat. Seguint una mica així com amb el tema, quan em parlaves de la modernitat arquitectònica als anys 20 i als anys 30 i com veia la cuina a Europa, destacaves una mica també aquesta diferència entre la figura una mica del geni, que crec que seguiria com una mica com aquesta narrativa de la que estaves parlant, de la cuina laboratori on ja apareixen els homes, no? I la ciència com així com més en majúscules, i aquest, no sé, no aïllament, no? Però no sé com li diria, invisibilització o arraconament com de les dones, i hi ha aquesta... M'explicaves sobre aquest projecte de la, una mica la Casa Bloc, no? Versus la genialitat arquitectònica, no? De com es construeix la cuina, etc. Em podries explicar una mica això? A veure, els genis, i aquests els anomena genis, no? Crec. Aquesta genialitat, sí. Aquesta genialitat, sí. Com la Corbusier, clar, té escrits, no m'ho invento, on parla de la dona i la cuina, i diu, la família serà, estarà contenta si la dona està contenta, per tant fem cuines perquè les dones estiguin contentes. La primera pregunta és dir, només les dones a la cuina? Aquesta és una primera pregunta, però malgrat aquest pensament tan simple, perquè això feia 100 anys que d'altres pensadors ja ho deien, per tant no elabora res més. El que és interessant és que en aquella mateixa dècada dels anys 20, a Frankfurt, que s'està construint habitatge públic de manera massiva, hi ha un arquitecte que fa una proposta de cuina, que és la cuina de Frankfurt. Uh-huh. I aquí vull destacar que és un arquitecte dona que alguna vegada hauria entrat a la cuina, cal suposar, o moltes vegades hauria anat a la cuina. I llavors és interessantíssima aquesta cuina de Frankfurt, de la Margaret Schutlibowski, perquè ella situa un espai de treball, és un habitatge popular, per tant són dimensions relativament reduïdes, 6 metres quadrats o 6,20. És molt interessant com situa la taula de treball, no? És una taula de treball extensible per pelar, per preparar, amb vistes al carrer, amb una finestra i un banc on pots estar asseguda i pots aixecar, diguem-ne, alçades diferents. Tot l'espai de magatzem, aquí els pots i també magatzem de farina, etc, etc. I és una cuina pensada per algú que està a la cuina. I el que sorprèn és que els arquitectes al Gatpac, que fan la Casa Bloc, quan fan la cuina, d'alguna manera és com un castigo divino. És a dir, situen la cuina sense finestra, espero trobar-la ràpidament. És a dir, que tot el pensament de modernitat arquitectònica aquí, a partir del grup Gatpac, l'apliquen a l'habitatge popular, però el que no hi pensen és amb la cuina. Perquè la seva cuina, que és tubular, la finestra està enlairada, no es veu res des de la finestra, i condemna la persona que hi és a treballar de cara a la paret. Per tant, vol dir que no hi ha... segurament no havien entrat mai a una cuina. I aquest, jo crec que és la diferència entre l'arquitecte alemanya, la Schutlibowski, i la poca gràcia, per dir-ho d'alguna manera, i gràcia és molt, molt poc adequat, el poc pensament arquitectònic que hi ha darrere una cuina com aquesta. I en canvi l'habitatge és interessantíssim. D'alguna manera jo crec que denota, com dèiem abans, és a dir, després del pensament sobre la ciutat i sobre la cuina, l'únic que hi va pensar una mica va ser en Cerdà,
Després, d'alguna manera, la cuina ha desaparegut del pensament arquitectònic fins als anys 80. I les propostes han estat molt, amb alguna excepció, però en general és un espai que no ha tingut ni pensament arquitectònic, ni tampoc ha tingut, d'alguna manera, allò, consideració de feina absolutament imprescindible. Sí, és increïble com després, a través d'aquests dissenys, s'encarnissen els rols. Vull dir que és crucial la forma que tu tens d'actuar en un espai concret, qui el dissenya, com el dissenya, com ho pensa, la poca consciència o la consciència de projectar uns rols determinats. No? Aquí a la cuina nosaltres l'hem construït, la cuina, col·lectivament, no? Que és una altra història, perquè les preguntes venen de totes les persones que conformen el grup. I des d'aquí, clar, el resultat és un resultat molt diferent que si una persona, un arquitecte, no? O un dissenyador, o un fa les preguntes inclús, no? És molt diferent fer-se les preguntes pròpiament, a que et facin les preguntes i com fas aquestes preguntes i després com les plasmes, com les projectes. Si fas una cuina tubular d'un metre i mig d'amplada, sí, difícilment en aquella cuina podran treballar-hi més de dues persones. No es diu qui hi anirà, però probablement per rol cultural, tradicional i per obligació, pràcticament, històricament han estat les dones les que han estat a la cuina. És curiós també, m'ha recordat això a l'exposició de la Daniela Ortiz, aquella de la virreina, sí, no? De Esta tierra jamás será fértil por haber parido colonos. Genial. Que és fantàstica perquè hi ha una part que són plànols, no? Arquitectònics i com està situada la cuina. I ella també parla molt del treball domèstic de les dones racialitzades, no? Quan, que surten com detalls sempre com de trossos de cos, no? Com aquells que hi ha, però són les que estan fent les cures. No? I hi ha aquest tema, per una banda, de les dones i ara doncs, de les dones també racialitzades. Crec que ella, el seu treball era a Perú, en aquest cas, però que aquí es dona igual. No? Qui està treballant les cuines de Barcelona ara és molt interessant. No? En els restaurants, per exemple, no? També crec que hi havia una fotògrafa o un fotògraf, no recordo, també que feia fotografies dels restaurants i es podia entreveure com qui estava treballant dintre de la cuina, no? Com així molt subtilment, i són persones sí, o racialitzades, sí, dones o no dones, en aquest cas. Però és... La Daniela tenia a l'exposició, hi havia un llibre, maqueta d'un llibre, amb un que a mi em va sobtar moltíssim, perquè m'he mirat molts plànols, però ella, la manera d'exposar-ho, dius, ostres, clar, és evident. I feia la planta d'una casa supermoderna, però relativament recent, de Perú, de Lima, em sembla que era. I llavors era interessant veure l'espai que destinaven a l'habitació del servicio. Bueno, això ho fas en plànols a la ciutat de Barcelona d'estament burgès fins als anys 50 i no només és habitació del servicio, és que moltes vegades hi ha entrada de puerta de servicio. Òbviament, aquest servicio són dones treballadores amb condicions de precarietat absoluta i sense cap garantia de drets laborals. Diguem-ne que és un... Això ja va passar amb la migració de camp a ciutat. La meva iaia, per exemple, que venia del Camp Català, era cuinera. Després va passar també amb dones que venien d'altres contrades de l'Estat i ara, recent, no tan recentment, perquè ja fa molts anys, amb dones que procedeixen d'altres continents. Però les condicions en què es realitza aquest treball, absolutament imprescindible per subsistir, continua sent un treball molt amagat, és a dir, i poc reconegut, i sense cap mena de garantia laboral. Seria també interessant veure com són aquestes cuines en l'actualitat, no també? Les cuines que es construeixen avui en dia. Sí, sí. No sé si seria interessant els restaurants, per exemple. Ah, dels restaurants. No? O... Sí, se m'ocorreix, no? No he treballat el tema de les cuines públiques, però crec que és... Temazo, és un temazo, temazo. És un temazo. Perquè hi ha cuines de 5 metres quadrats. Sí, sense ventilació, no? Sí. Sí, jo tampoc, però bueno, intueixo ja que ja sí, es pot fer.
Passant ja cap als anys 50. A partir dels anys 50 hi ha un altre capítol molt interessant en el teu llibre que diu «La cuina es fa petita», i una superfrase, «L'espai no és neutre». Sí, la cuina es fa petita a partir dels anys 50 i es fa petita per tots els sectors socials, perquè fins i tot les torres que hi ha a la Bona Nova es converteixen unifamiliars, s'acaben convertint, amb alguna excepció, en pisos de... és a dir, amb escala de veïns, es compartimenten. I la cuina en general es fa petita i es fa petita i a més pateix un desplaçament per l'espai domèstic que és la culminació d'aquests anys. La porten al cul de sac. El cul de sac vol dir que ha d'estar situada en un lloc molt allunyat d'allà on és el centre relacional de l'habitatge i a més recomanen d'unes dimensions petites perquè ocupi menys espai, l'espai domèstic que ja és limitat i és el que s'anomena allò, quantes persones podran cabre en aquest espai? Una. Però per què dic que l'espai no és neutre? Perquè en principi que es pensa tant que l'arquitectura no és neutra i l'espai que es construeix tampoc és neutre, en algunes representacions de plànols hi ha una assignació d'espai i d'activitat dins l'espai domèstic a cada sexe. Llavors, clar, vol dir que quan tu estàs dissenyant l'espai tens uns models a nivell de gènere absolutament incorporats. I aquesta, és a dir, la casa es fa petita, però hi ha un fenomen en els anys 50 interessantíssim, que és que comença també a canviar el sistema de compra. S'ha acabat internacionalment la Segona Guerra Mundial, la Guerra Freda està allò en pleno auge, i llavors hi ha per tot Europa, hi ha una Europa i part d'Amèrica. Hi ha un intent per les agències de propaganda, per dir-ho d'alguna manera, dels Estats Units, d'intentar canviar el sistema de compra, perquè hi ha també tota la, diguem-ne, reutilització o reconversió de la indústria bèl·lica. I llavors es posen de moda els supermercats i fan allò... Fira de mostres de Barcelona, Pavellón USA. Què és el Pavellón USA? Doncs és un supermercat. I què hi ha dins del Pavelló USA? Tot embalat. És a dir, ja no hi ha ni taronges que puguis donar una, ni car que puguis comprar. És a dir, ja és la introducció, però fixa't que és una campanya absolutament política que respon a interessos econòmics molt clar. D'una banda, de les companyies elèctriques i d'altra banda d'aquesta nova indústria que s'ha reconvertit, que seria tota la indústria dels electrodomèstics i que acabarà d'alguna manera intentant imposar tot un sistema, jo crec que avui en dia som una mica hereves encara, excepte en els mercats i en alguns llocs, però som encara hereves d'aquesta tradició de tot embolicat, tot... sense veure el producte, és a dir, tu estàs comprant carn en llaunes que no saps ni quina carn és ni què és. I llavors per fer-ho va ser molt divertit, perquè la fira de mostres de l'any 59, les cues per entrar al pavelló USA, el supermercado, eren espectaculars, però es posen a aquesta representació, a veure si ho trobo, no, ara no ho trobo, però és interessant de veure. Bueno, és a dir, que no és... el que acostuma a passar amb alimentació i amb... no és casualitat, és una política i una estratègia a nivell internacional, i que s'intenta, és a dir, donar cabuda a tota aquesta, en definitiva, a la industrialització de l'agricultura i a la... com ho diríem, a la industrialització de la indústria alimentària, no sabria pas. És a dir, que és una actitud política, no és allò, ai, mira, ara apareix el supermercado. No, no, són les agències dels Estats Units directament intentant que canviem els nostres hàbits alimentaris i que canviem també la manera d'anar a comprar.
cal reflexionar sobre això. Sí. Cal reflexionar, és a dir, no és... El progrés no se sap ben bé què és, no? És a dir, però com hem abandonat aquella relació directa amb l'aliment, amb el producte, i ens han colat aquí... No sabem què hi ha dins les llaunes. I clar, perdem tot aquest fil històric, perdem molta perspectiva, estem molt perdudes moltes vegades. L'altre dia parlàvem amb la Vanessa Freixa, que és exdirectora de l'Escola de Pastors i Pastores de Catalunya, i ens explicava tot aquest vincle amb la carn, no? amb l'animal... tot això, com a persones urbanes, no? Hem perdut com, els passos, no? I moltes vegades estem com... despistades, no? Se'ns fa molt difícil fer un consum conscient perquè hi ha molta informació, però és una informació interessada, desendreçada, no? on hi ha uns poders, evidentment, sí, com tu dius, que estan tota operant sí, sí. Al darrere, etc. I, bueno, i les llegums, en aquest cas, suposo que també les mongeteries, quan va haver aquesta proposta, no? com més de canvi de consum, també desapareixien, no? allò de menjar-se uns comprar uns llegums remullades... Acabats de fer, clar, clar, que a més que suposo que també podríem anar com amb un pot de vidre a buscar-los amb una bossa de casa, vull sí. dir que també el tema dels envasos, que és molt important, de residu zero, que està super de moda, amb un tipus de comerç d'aquest tipus de proximitat i així, i de producte granel, s'ha perdut també i ara ho estem recuperant, no? Però és xulo veure com hem arribat, no? fins aquí, perquè ens dona eines de comprensió i també d'acció. Em vas parlar també dels plans d'habitatge, no? i de com són aquestes cuines també, no? com estan dissenyades en aquests plans. Sí, és a dir, fins ara a nivell arquitectònic dèiem que en els 50, els 60 la cuina està en un cul de sac. I fins als anys 70, aquesta és la tendència, però llavors hi ha per part de les institucions públiques i especialment del Patronat de l'Habitatge de Barcelona intents de fer un habitatge popular digne. I en aquest intentar resoldre el problema de l'habitatge, com hi ha pocs metres quadrats, l'alternativa que troben és la cuina-menjador. Però això no acaba d'agradar a les classes burgeses. Fins i tot hi ha algun arquitecte que als 70 s'atreveix a posar la cuina a la façana, en una zona mitjana, econòmicament parlant, de Barcelona. I és molt divertit perquè torna 5 anys després i les cuines han desaparegut de la façana, estan totes a l'interior. És a dir, com ha anat calant aquest discurs de que la cuina ha d'estar aïllada, i això respon molt també al valor social que s'ha donat a la cuina i especialment a les activitats domèstiques. I no és fins que, és a dir, hi ha un gran esclat, que seria les Jornades Catalanes de la Dona, quan es posen sobre la taula el treball domèstic és treball, és a dir, se'l fa visible i se'l fa, d'alguna manera, s'exigeix el reconeixement, perquè si es reconeix aquest treball, òbviament, no se l'envia a les galeres, d'alguna manera. I com és que ara la cuina menjador està en el centre? Doncs han passat coses, clar, han passat coses, i jo crec que l'inici va ser les Jornades Catalanes de la Dona, que van denunciar aquesta invisibilitat del treball domèstic, absolutament imprescindible per la societat. Clar, la separació, no? la separació de la cuina, no? en l'espai de la casa físic, separa, o sigui, i a més a més, sí, aïlla, invisibilitza. Sí. Però parlaves de les barraques, per exemple, que les barraques sí que, com que eren cases molt, molt petites... Sí, és com el que et deia de l'habitatge públic, és a dir, hi ha alguna imatge en el llibre, reprodueixo, de les cases barates. Les cases barates, els 5 blocs, que es van, blocs, perdó, barris, que es van fer a Barcelona, cases barates, la cuina estava unida al menjador. I aquesta és una tradició de les classes populars a Barcelona, cuina i menjador junt, perquè classes populars viuen en cases
en pocs metres quadrats. I el que s'intenta també per part de les institucions públiques és continuar amb aquesta idea de cuina menjador tot junt per estalviar metres quadrats. En canvi, a les classes mitjanes o en aquestes classes que s'han enriquit en els 50 i 60, res que s'assembla a una barraca, per favor. I llavors la cuina, com és lluny del menjador i de la, i d'allò que diuen el salón, millor, perquè no estan en contacte amb aquesta història tan vital. Curiosament és una mica també el que deia el Cerdà, és a dir, per què, quina tonteria dedicar tant d'espai a la sala, si ningú no està a la sala, i la cuina, que és on es passen més hores, hi ha tan poc espai. Doncs bueno, així per acabar amb la conversa, una mica la cuina nostra, la cuina del Magba, és una cuina menjador on passen tota mena de coses, vull dir, aquesta divisió no hi és tot el contrari, és una cuina comunitària on es barregen molts coneixements de molts tipus, on llegim, ve algú a parlar, cuinem, compartim, i és una passada, no? Una cosa és cuinar aïllada amb una finestra al sostre i l'altra és cuinar en una cuina que és codissenyada i que és acollidora i que acull i on poder construir projecte de vida juntes. He posat una ceba, que és una ceba de la cooperativa de consum, estic en una cooperativa de consum en el meu barri, la Sardineta, i m'havien tocat cebes, em vas dir ceba, doncs mira, he portat una ceba. Això també per parlar de l'aprofitament, es podria tallar i després es podria fer com una fritura o així, que quedaria boníssim. I llavors jo te la passo ja barrejada, l'únic que hauries de fer és posar una miqueta d'oli d'oliva, que tu em vas dir que barrejaves l'oli amb l'orenga i pebre. Sal no fa falta perquè l'arengada és molt salada, però torno a reivindicar la gratuïtat de l'aigua del mar i de les propietats que té. Es poden rentar les llegums amb aigua de mar i ja et dona el punt salat. I d'altra banda tenim una altra noia del grup, la Nicoleta, que té un projecte que es diu Sobres Mestres i fa coses amb mestre. Nosaltres fem amb sobres, fem moltes coses d'aprofitament a la cuina i un dia vam fer una putanesca amb moltes olives, no? I ella doncs ens va suggerir posar els pinyols de les olives amb oli d'oliva i et proposo fer-la amb aquest oli d'oliva. I després, d'altra banda, també, bueno, de coses que fèiem quan érem cuina sense cuina, que no teníem res al principi per cuinar, vam fer conserves. I una de les conserves que vam fer va ser, en comptes d'uns seitons, seitons per fer anxoves, ho vam fer amb sardina, i és una experimentació així que podria haver funcionat, va estar sis mesos curant, però som molt fans de les arengades i també ens trobem que és una fantasia poder agafar una arengada amb una porta del vàter del museu i no? I sí, ens feia gràcia. Llavors hem deixat l'arengada i bueno, ho barreges tu, acabem amb la recepta i he de dir que és, bueno, ens has fet una recepta molt apanyada que necessita com molt poc temps i que és molt fàcil de poder tenir una conversa i pots escriure un llibre fent aquest tipus de recepta perquè no et roba gens de temps i, bueno, ho entens, no? Sí, perquè ho entenc perfectament. Sí. Ha sigut molt fàcil de cuinar-la, ha sigut com mínim esforç, que també està molt bé, que també ho necessitem de vegades. No passar molt de temps a la cuina també està bé. Així que acabem així amb aquesta recepta. Podríem afegir, si tinguéssim, tomàquets secs amb oli. Boníssim.
que també poden ser conservats, sí, no? Sí, sí, sí. I no fa falta que siguin de temporada, els conserves no, i els poses. No, els conserves, els fas i ja està. Hem de construir a la cuina un assecador d'aquests de vegetals. Aviam si arriba, és una altra de les coses que volem construir. Doncs moltes gràcies per venir. Estem encantades, tenim el teu llibre com un tresor a la nostra biblioteca i compartirem bibliografia i esperem que quan tornem a poder trobar-nos físicament totes, vinguis, perquè ets una proposta de convidada que ens fa molta il·lusió. Encantada. Gràcies. De veritat. Sopa de galets i galtes, allioli, cansalada, caldereta, escudella i esqueixada. I demà aniré a la plaça a comprar llores. Pel romesco, quatre maires, pel suquet i una mica de julivert. Sopa de galets i galtes, allioli, cansalada, caldereta, escudella i esqueixada. I demà aniré a la plaça a comprar llores. Pel romesco, quatre maires, pel suquet i una mica de julivert.